Doncs disculpin, us No, incomodim. Ja hi haurà llum ara, perquè llavors Sí. hi haurà una llum natural. Perfecte, quan vulguin. Moltes gràcies, Ambròs, per la conferència que ens acabes de donar sobre l'ITE, la Inspecció de Tècnica d'Edificis, però m'agradaria preguntar-te una mica com veus aquesta manca de cultura o aquesta poca cultura que té el país en quant a manteniments Això ha d'edificis. estat una mancança fonamental per al manteniment dels nostres edificis. Llastimosament, l'educació en el manteniment no ha estat donada i, per tant, quan nosaltres comprem un edifici nou pensem que l'edifici sempre es mantindrà de la mateixa manera, però el temps fa que es vagi envellint i, per tant, hem de fer un manteniment que és periòdic. Si no el fem, després ens passarà que haurem de canviar, substituir els elements, haurem de rehabilitar-los i sempre serà molt més car. Perfecte, doncs m'agradaria moltes gràcies donar-te-les davant de tothom perquè ha estat excel·lent la teva presentació. Moltíssimes gràcies. Només una última frase. Tots sabem que és més car curar que prevenir. Gràcies. Ara va sortir perfecte,